Fundació Privada Ilersis som una entitat social fundada a Lleida ara fa 50 anys. Amb un capital humà de més de 250 treballadors, ens dediquem al disseny i fabricació de productes de fusta. Caixes, expositors i fins i tot joguines. Amb unes instal·lacions de més de 6.000 metres quadrats, som una empresa molt tecnificada i amb un ampli parc de maquinària. I sempre treballant des d'una vessant respectuosa amb el medi ambient. La nostra fusta prové de boscos sostenibles i utilitzem tints i vernissos a l'aigua. Disposem de diverses acreditacions de qualitat i mediambientals i tenim un catàleg estàndard amb més de 50 referències i d'entrega immediata. Tanmateix, ens diferenciem per la fabricació a mida, que representa un 80% de la nostra producció anual. Els nostres clients es troben repartits per tota la península Ibèrica i també exportem al sud d'Europa. A Ilersis ens caracteritza la qualitat, el servei i sempre en valor social.